Siguin benvinguts al Palau de la Generalitat de Catalunya. En breu començarà l'acte de lliurament del 29è Premi Internacional Catalunya. Acte que s'iniciarà amb la intervenció del senyor Richard Sennett, sociòleg i membre del jurat del Premi Internacional Catalunya, que farà la glosa del premiat. A continuació, el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà el Premi Internacional Catalunya al senyor Costa Gabres. Seguidament, els dirigirà la paraula el senyor Costa Gabres, Premi Internacional Catalunya 2017. Tot seguit, el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya, farà el Parlament de Cloenda. A continuació, la Societat Coral El Vallès, de Ripollet, sota la direcció de Jordi Jiménez, interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Finalment, se servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Senyores i senyors, els demanem que tinguin la gentilesa de desconnectar els seus aparells de telefonia mòbil. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom, molt benvinguts i benvingudes al lliurament del 29è Premi Internacional Catalunya al cineasta Costa Gabres. Monsieur Costa Gabres, bienvenue, c'est un plaisir de vous accueillir ici chez nous. En primer lloc, tindrà la paraula el senyor Richard Sennett, membre del jurat i sociòleg estadounidenc, que ens farà una glossa del premiat. You must excuse me for speaking in English. Per parlar en anglès. Com saben, el meu pare era traductor del català, de poesia catalana, però jo no em vaig aprendre de català. Així doncs, hauré de dirigir-me a vostès en anglès. En nom del jurat, és un honor presentar-los al Premi Internacional de Catalunya d'aquest any, el senyor Costas Gabres, un dels meravellosos directors contemporanis. Al jurat ha considerat oportú la seva donar-li aquest premi degut a la seva consciència política i art exemplificat clarament en la seva tasca amb diferents films com Z, State of Siege, Missing i la seva obra mestra. Costas Gabres és grec de naixement. Com a estudiant jove va anar a París per estudiar i a França va trobar tant refugi com una llar. Va treballar en un primer moment per dos grans directors, Genet i Clair. I ha estat president de la Cinémathèque Française des de 1982 fins a 1987 i des de 2007 en endavant. Ell, a més, dirigeix la major part de les seves pel·lícules i m'imagino que també considera que la seva llibertat artística és fonamental. Com amb René Clair, les seves pel·lícules apel·len a la intel·ligència del públic i, a més, van tant en profunditat com sigui necessari per aprofundir en els diferents personatges. Són pel·lícules plenes d'història. La tasca de Costas Gabres és sempre sorprenent. El director veu llocs i els interpreta de manera completament inesperada, així com
veu els seus personatges des de diferents òptiques. Des d'un punt de vista personal, a mi m'agradaria dir que ell m'ha ensenyat moltes coses. M'ha ensenyat la crítica profunda i l'experiència complexa. Explica històries com el cas de Pinochet a Xile i analitza els aconteixements focalitzant-se en la desaparició del periodista Ormond. La pel·lícula Amen es centra en el mateix tema que Hakuth, és a dir, la relació entre el papa i els jueus durant la Segona Guerra Mundial. Costas Gavras analitza en profunditat els fracassos morals del papa. Potser les pel·lícules li han donat a ell eines visuals per desenvolupar caràcters i personatges molt propers a la vida real. Quan parlem de l'art polític, estem parlant normalment d'una manera d'expressar-se que té molts elements poètics i artístics. Aquest no és el cas necessàriament de la tasca de Costas Gavras. L'art polític es converteix en propaganda quan parla de veritats evidents. Costas Gavras mai fa o parla del que és obvi de manera evident. Com a resultat de tot això, veiem quelcom per descobrir, quelcom retorçat, il·lusori poder, que fa que el públic es mantingui implicat en l'obra. I és per això, és per aquest art completament atraient que som aquí avui. Atención, su atención. Se les ha permitido a estos americanos que están buscando a su hijo hablar aquí. Guarden silencio y presten atención. Go ahead, Mr. Horman. Mr.
I can't seem to. Yeah, you go ahead. Just start. Charlie? This is Beth. I'm here with your dad, Charlie. And the American consul. So if you can hear me, please come out and thank you. Charles Ormond, this is your father, Edmund. I'm here in the hope that you can hear me. Charles, do you remember when we took that trip together across country from L.A. to New York? Just the two of us. That's him. Oh, my God, that's him. No, it's not. Charles! Charles! It's not him. It's not him. My father cannot come here. But how about some ice cream with my dinner, Coronel Espinosa? Papel. Qu'on veut t'entendre.
Merci. Mes amis, je suis votre Robin des Bois moderne. Nous allons continuer de prendre aux pauvres pour donner aux riches. Ce sont mes enfants, de grands enfants. Ils s'amusent. Ils vont continuer à s'amuser, jusqu'à ce que tout pète. Tot seguit, el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà el Premi Internacional Catalunya al senyor Costa Gabres. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyores i senyors representants del govern i membres del jurat del Premi Internacional de Catalunya, senyores i senyors. Em sento profundament honorat de rebre el vostre premi després de totes les persones que m'han precedit, homes i dones prestigiosos, exemplars i de talent excepcional. Estic profundament emocionat de ser la persona per la qual l'art cinematogràfic rep el reconeixement de formar part del vostre eminent cercle de personalitats premiades. Aquest art, molt jove comparativament amb les altres arts, només té 122 anys d'existència des de la seva primera projecció pública al Saló Indi del Gran Cafè de París amb només 33 espectadors i una segona projecció de 300 espectadors i des d'aleshores milers de milions de dones, homes i nens no han deixat de veure les obres del cinema a tot el món i jo en sóc un d'ells. Les emocions fonamentals que sentia gràcies al que descobria a la pantalla van crear en mi el desig de prendre-ho tot sobre aquest art format per elements diferents, començant per l'escriptura i el dibuix. Però també cal molta tècnica, l'òptica, la química, la llum, els principis dels colors, de la pintura, la composició de la fotografia i fins i tot psicologia per dirigir els actors. És a dir, que cal talent, però això no s'aprèn. La condició modesta de la meva família i del meu país, perquè vaig néixer a Grècia, no em donava cap possibilitat per a la meva ambició. Però el desig de seguida es va convertir en una necessitat d'explicar al món la societat que descobria i les imatges que permetia el cinema eren el millor mitjà i el més potent per crear l'univers de la realitat viscuda o imaginada amb les seves alegries, les seves penes, les seves lluites guanyades o perdudes. També em permetia explicar les meves preocupacions més personals, la meva ràbia contra la injustícia, la meva admiració per als homes justos. Quan la meva necessitat de cinema es va fer imperativa, va enderrocar tots els obstacles. França em va donar la possibilitat d'arribar allà on semblava impossible anar i vaig poder fer unes pel·lícules que
semblaven impossibles de fer. La meva primera experiència com a assistent de direcció la vaig viure a Espanya, en una pel·lícula francesa rodada a prop d'Alacant, a Torrevieja. Tot i que la pel·lícula no va quedar per a la història del cinema, per a mi va ser un aprenentatge nou, una troballa humana essencial amb el descobriment d'una societat que estava sota un règim dictatorial brutal, on uns homes prudents i mesurats em van mostrar una gran amistat i em van ajudar a començar l'aprenentatge de l'espanyol, del castellà. Les meves relacions amb Espanya no es van limitar a això. Poc després vaig conèixer i em vaig fer amic de Jorge Semprún a nivell personal i també professional. El primer llibre sobre les meves pel·lícules va ser escrit per un català que també es va convertir en amic meu, Esteve Riambau. Des de la meva primera visita a la vostra ciutat als anys 1960 i he tornat sovint i així he pogut veure la formidable evolució de Barcelona, la seva transformació en megalòpoli contemporània. He pogut seguir l'aixecament lent però permanent de la Sagrada Família, que em fascina, on Gaudí va transformar la pedra en poesia. M'agrada visitar la Fundació Tàpies, un gran artista que va innovar en la pintura creant un univers pictòric poètic amb les matèries més quotidianes. Nosaltres, els europeus, som una realitat històrica que va néixer fa gairebé 3.000 anys a partir de la passió d'un poble mediterrani per la cultura i la creació, és a dir, per la vida. Hem travessat els segles en creant hem viscut creant el millor, però també perpetrant el pitjor. Ja era hora d'aturar les carnisseries, les guerres civils, els genocidis i els holocausts. Una unitat europea va arribar en una adequació de les ambicions, de les sensibilitats, amb un humanisme que determinava la nostra singularitat i aquest era el nostre somni. La Unió Europea acabava de néixer i era de bo. Una convenció consagrava la sobirania cultural de cada estat. La Unió ha crescut malament, ha estat allatada amb un esperit mercantil de diners i economia, més que no pas amb de cultura, educació, creació i política. I els somnis, els nostres somnis, s'han convertit en errors. El cinema, com totes les arts, només pot existir, créixer i crear en llibertat. La seva immediata popularitat, la seva relació íntima, diria sentimental i romàntica, fins i tot amb l'espectador, que s'identifica amb els personatges positius, els bons, de la pel·lícula, com se sol dir, i amb els actors que els interpreten, tot rebutjant els dolents, són unes particularitats que de seguida van interessar al poder polític, que ha intentat controlar aquest art per imposar la seva ideologia. Els règims dictatorials van aconseguir aquest control total i el seu cinema va decaure. Els altres, els règims democràtics, segons el seu nivell de democràcia i segons el moment històric, van imaginar totes formes de censura com a mitjà de control per imposar la seva propaganda ideològica, la forma de vida, la protecció de la joventut, la protecció de la família, de la religió, de la identitat nacional, entre d'altres. Tot això sovint ha conduït a l'autocensura dels autors que deixen de banda els temes socials, polítics, militars, econòmics o religiosos. Un altre poder es va interessar per aquest art del moviment des del seu naixement, el poder dels diners. El cinema és l'art que, més que qualsevol altre art, depèn dels diners per existir, per expressar-se. Els empresaris convertits en productors cinematogràfics, segurs de conèixer el secret de l'èxit, van decidir que el cinema només podia ser un entreteniment i res més. Res d'històries socials, res d'històries polítiques o controvertides. Deien, als espectadors això no els agrada. I estaven segurs que això els conduiria a l'èxit, però oblidaven les paraules del poeta Jean Cocteau, que deia, hi ha regles per crear èxit, però nosaltres no les coneixem.
Vivim amb aquestes regles misterioses des de sempre en l'art i des de fa 122 anys en el cinema, i estic segur que mai no les coneixerem, malgrat els esforços de nombrosos productors i de les grans companyies americanes que estan més interessades a satisfer l'apetit econòmic dels seus accionistes que no pas en la creació artística i en la cultura. Nous depredadors se'ls han unit i la revolució digital ha facilitat la seva arribada, però també, i abans que res, la vulnerabilitat d'Europa deixada pels polítics en mans de funcionaris internacionals com, per exemple, el president de la Comissió Europea, molt sensible als interessos de les grans companyies multinacionals i americanes. Han volgut incloure en les negociacions comercials el cinema, l'audiovisual i totes les creacions de l'esperit. Ho han volgut incloure en la llista de productes comercials. Això significa que les grans companyies, com ara Netflix, Amazon o Google, entre d'altres, tenen total llibertat per controlar la producció i la distribució de les obres audiovisuals i cinematogràfiques dels països europeus per imposar les seves creences culturals. El llenguatge comercial fins i tot ha començat a modificar-se. Ja no parlem dels espectadors, sinó que parlem dels consumidors de pel·lícules. Les obres estan adaptades a tothom. La creació ha de ser creativa. Els lectors no només són consumidors de llibres, però cal fer que l'artista sigui rendible, cal convertir el ciutadà en consumidor i cal que les obres es converteixin en ingressos. L'única sortida a l'absència de voluntat, a la resignació o a la indiferència dels dirigents polítics europeus és la revolta, l'amotinament. S'anomena excepció cultural. És el rebuig, rebutjar a tractar la cultura com una mercaderia. Les obres de l'esperit no són béns com els altres. Els cineastes de tots els països europeus ens hem mobilitzat. Alguns dirigents polítics, poc nombrosos i malgrat la molèstia que els ocasionava aquesta excepció cultural, han acabat comprenent que la catàstrofe ja estava en marxa. Molts europeus ens deien: per què voleu un cinema nacional si ja tenim el cinema americà que agrada a tothom? Els americans, per la seva banda, llançaven més llenya al foc, dient que nosaltres a Europa ja teníem la gran tradició culinària i que ells tenen les pel·lícules, i deien que cadascú té la seva especialitat. Això volia dir: vosaltres us ocupeu de la panxa i nosaltres ens ocupem del cap. L'excepció cultural ha guanyat diverses batalles, però la guerra continua. Els nostres depredadors busquen noves armes, però nosaltres els estem esperant. Personalment, crec que l'obra cinematogràfica és un espectacle que provoca emocions, igual com fan les obres de teatre, començant, per exemple, per les obres del teatre grec antic. Cadascuna de les obres de Sòfocles, Eurípides, Esquil o Menandre d'Aristòfanes són pintures de caràcters, estudis de costums, sàtires de l'egoisme i de les estupidesa humana, és a dir, són obres que expliquen tan bé la societat de la seva època que van fer aparèixer la necessitat de democràcia i molt probablement també la mateixa democràcia. Un altre prodigi d'aquestes obres és que 2.500 anys després són obres que segueixen sent enteses i presentades a tot el món. Des d'aleshores, el teatre mai no ha deixat de jugar aquest paper de revelador i de conciliador a les nostres societats. El cinema l'ha acompanyat amb la seva força de narració, la possibilitat que cada pel·lícula existeixi alhora en diferents països, en diferents ciutats i en diferents llengües. Les pel·lícules han canviat l'evolució del món, han aconseguit marcar l'imaginari i la consciència dels espectadors. Els éssers humans s'han acostat. Hem pogut conèixer l'altre, aquell que viu a l'Àfrica, a la Xina o a Xile, o fins i tot a la casa que tenim al costat de la nostra. Hem descobert que aquest ésser humà que tenim al costat se'ns assembla tant en allò que tenim de millor com en allò que tenim de pitjor. I ens hem interessat a conèixer aquest altre ésser humà. Les imatges són les que han modificat els prejudicis. Les imatges poden conduir a la comprensió i a la pau. La meva visió del cineasta és que la seva tasca és emocionar amb les seves pel·lícules, les seves obres, i no pas explicar. Concebo les meves pel·lícules com a espectacles.
la seva forma, però sobretot el seu contingut és el més important, perquè poden fer néixer sentiments diversos. Correspondrà als espectadors gestionar aquests sentiments segons la seva llibertat d'esperit i segons el seu cor. Segurament no totes les obres cinematogràfiques són obres d'art o pel·lícules importants, lluny d'això. També succeeix de vegades que grans pel·lícules reconegudes no siguin populars. Algunes troben el seu públic potser una o dues generacions després. Pel que fa a l'aval del públic, tampoc no és un criteri automàtic de qualitat. El cinema, art, memòria del món i contestatari per naturalesa, tampoc no segueix eternament l'estètica establerta, els climes polítics, les psicologies ni les modes o els codis morals, sinó que els rebat. El cinema només pot ser un dissident, una dolça subversió contra els prejudicis i les idees preconcebudes. En un món ultramodern, on amb les imatges i la paraula es creen famosos cada dia, on cada mitja hora ens donen l'evolució de la borsa i del Dow Jones, estic convençut que hem d'ensenyar el cinema i l'audiovisual a les escoles, igual com s'hi ensenya la literatura, el teatre, la música o la filosofia. La nostra civilització omple el nostre món amb imatges que ens interpel·len, ens sedueixen o ens agradeixen. En cada moment, a cada lloc on ens trobem, aquestes imatges en moviment o fixes ens ofereixen tota mena de productes, tota mena d'idees i d'ideologies. Acabaran, com deia el meu amic Jorge Semprún, substituint la lletra, mataran la literatura i l'escriptura. Per a aquesta visió apocalíptica que comparteixo parcialment, només hi veig una solució, l'ensenyament, perquè els futurs ciutadans aprenguin i sàpiguen interpretar les imatges, perquè entenguin el seu missatge i perquè puguin escollir lliurement. També cal conservar a les filmoteques aquest patrimoni cultural que és el cinema perquè pugui ser salvaguardat i sigui accessible per a tothom. Acabaré, honorable president, amb una aventura cinematogràfica que vaig mantenir amb la vostra bonica ciutat de Barcelona. Durant la preparació de la meva pel·lícula Missing, la història de la qual es desenvolupa a Santiago de Xile durant el cop d'estat de Pinochet, estàvem buscant una ciutat per rodar la pel·lícula. L'Amèrica Llatina, infestada en aquella època de dictadures, només ens deixava una possibilitat, que era Mèxic, però el seu clima equatorial era una mica problemàtic, així que vaig proposar a Universal, la productora de la pel·lícula, una ciutat amb un clima temperat com el de Xile, és a dir, Barcelona. I es va decidir, per part d'Universal, d'enviar un equip per estudiar la viabilitat de fer la pel·lícula aquí a Barcelona. Però en aquell moment resulta que va aparèixer un tal tinent coronel Antonio Tejero que va començar a disparar trets al Congrés espanyol. Pànic a Universal. I finalment no vam rodar la pel·lícula a Catalunya sinó a Mèxic. I a mi encara em segueix sabent greu. Honorable presidente, li agraeixo de nou, de vostre al jurat i al seu país de l'aquest permís que ha més del gran honor de representar per a mi. És un immens encoratjament per seguir fent el film que m'agrada fer. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom, benvolguts consellers, benvolguda consellera, senyor Xavier Robert de Ventós, Mr. Richard Sennett, thank you very much, Monsieur Costa Cabras,
Merci a nouveau. Membres del jurat, senyores i senyors diputats i diputades, cònsol general de França, Costa Cabres rep el Premi Internacional Catalunya, la seva 29a edició, per la qualitat de la seva extensa i intensa filmografia, així com per la seva evident, reconeguda mirada crítica sobre el món i pel seu compromís social. És també, crec que ho hem de dir, i ell s'hi ha referit, el primer cineasta que en aquestes 29 edicions rep el guardó de més prestigi internacional del nostre país. Aquesta mirada crítica i compromesa segurament és una de les raons per les quals la seva filmografia aguanta la mirada de l'espectador d'avui i de tots els temps, perquè l'interpel·la, efectivament, el commou, el sacseja, segurament perquè nota això que ella ha descrit ara, aquesta còlera contra la injustícia, aquesta admiració pels homes justos. Secció especial, estat de setge, Zeta, desaparegut, de la qual ara venim de conèixer doncs, aquesta fabulosa, meravellosa història que ens acaba d'explicar en primera persona, ens parlen del totalitarisme, de l'abús de l'Estat, de la mal invocada raó d'Estat per justificar assassinats, tortures, farses judicials, regressions de llibertats, cops d'Estat. Ningú que sàpiga com va el món avui, ningú pot dir, sense mentir, que això és cosa del passat, o que només passa en països en vies de desenvolupament. Això passa només a certes latituds del nostre món. I no. El nostre present, més a prop del que segurament ens podríem imaginar, coneix també les conductes pròpies dels règims totalitaris. De règims totalitaris que retrata Costa Cabres i que han, aquests règims, refinat avui la seva perversió per ser més eficaços. Populismes, totalitarismes disfressats, manipulacions i enganys acompanyen sovint amb massa indolència la manera com alguns estats tècnicament democràtics es burlen de les llibertats. Només cal veure com alguns d'aquests estats aconsegueixen, sense immutar-se, per exemple, tancar les portes al drama humà que viu la Mediterrània, on moren milers de persones mentre aquests estats prediquen a les conferències on assisteixen els companys, els països europeus fins i tot, el seu compromís i la seva solidaritat per evitar el que, de fet, amb la seva actitud, no paren de permetre. Amos Oz, que va ser guardonat també amb el Premi Internacional Catalunya l'any 2004, recull en un llibre magnífic, un llibre petitó, però magnífic, un seguit de conferències que va agrupar sota el eloqüent títol Contra el fanatisme. I descriu la típica reivindicació fanàtica, el següent: si penso que alguna cosa és dolenta, l'aniquilo juntament amb tot el que l'envolta. Ho feien, per exemple, els jutges, fiscals i polítics a secció especial durant la França de Vichy. Ho feien els militars a Zeta o a Desaparegut. Ho feia la política i la policia secreta a Estat de Setge. Segurament, Amos Oz també té raó quan aconsella, irònic, que no intentem derrotar un expert en el seu propi terreny. Per això, el cinema de Costa Cabres i de tots els que s'hi inspiren, com ha dit dissident, contra el parti pris, ens és molt útil. Ens és molt útil perquè des del nostre propi terreny, el de la llibertat d'expressió i de creació, el de la cultura, el del compromís social i polític, és des d'aquest nostre terreny propi que podrem desemmascarar les farses que s'amaguen i es justifiquen rere els abusos dels estats i dels sistemes que els emparen.
Per això ens ha semblat oportú que aquest guardó enguany recaigués, hi ha hagut, crec, una clara unanimitat o una clara coincidència amb els membres del jurat, a Costa Gavras. I li desitgem que pugui fer molts anys, cinema, que pugui crear, que pugui enviar-nos missatges, que ens pugui commoure, que ens pugui sacsejar amb aquesta mirada insubornable permanent que té, que potser només pot fer el cinema, i el cinema compromès que es passa, que es fa, que es crea a Europa. En la nostra modèstia, però la nostra màxima ambició, hi pretendrem també contribuir. Moltíssimes gràcies. Senyores i senyors, a continuació la Societat Coral El Vallès de Ripollet, sota la direcció de Jordi Jiménez, interpretarà l'Himne Nacional de Catalunya. Senyores i senyors, a continuació se servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Moltes gràcies per la seva assistència i molt bon vespre.